pues gana las tierras que son de Atenas y decide que para alimentar al Minotauro se llevará jóvenes de ahí para que los mate y se los coma. I va enviant-li a nens perquè morin allà i el seu fill es vagi alimentant i fent-se més poderós. Jo crec que seria com el govern, per si dir-ho, que vol amagar tot el que està passant realment en el món. El poder, tant els governs que governen, tant les grans empreses... Com aquesta gent que amaga la informació al món i a poc el va destruint per dins, sense donar-se compte o volent.